Bona nit, així és la carretera, com tothom coneix Granollers, aquest indret. Ja podeu observar-hi de cotxes ni un i, en canvi, de persones caminant. Totes, tot i així, si es conserva el nom, és perquè l'antiga Nacional 152, que com explicàvem creuava la ciutat de punta a punta per al centre, va estar aquí present des de l'any 1848 fins al 2010, més de 160 anys. En aquest sentit, el carrer Anselm Clavé es va convertir en el principal centre comercial de la ciutat, on a dia d'avui és difícil trobar locals buits, tot i l'elevat cost de cadascun d'aquests locals. Els veïns de tota la vida recorden totes aquestes transformacions, sobretot aquesta més recent. Al cap i a la fi, fa només 13 anys que aquí encara podien circular els cotxes, però hi ha nissagues familiars que fins i tot recorden totes i cadascuna de les transformacions, com per exemple la família Barbany, propietària d'aquest establiment d'aquí al costat. El fundador, en Joan Barbany, va traslladar la botiga aquí on està en l'actualitat l'any 1922 i en l'actualitat el seu besnet, l'Amadeu Barbany, encara recorda, a través d'imatges que s'han conservat i de tot el que li han explicat els seus familiars, com era aquest mateix espai on ens trobem fa molt de temps. I bueno, no té res a veure amb ara, per lo bo i per lo dolent, no? Però avui dia hi havia unes faroles realment noucentistes molt boniques, jo crec. El carrer no sé si estava encara amb llambordes, i però sí que recordo que m'havien explicat els avis que hi havia unes passeres per quan plovia, doncs, no tenir-se que mullar els peus, que això era com una riera, no? Ara, desgraciadament, pràcticament no plou, no? Les llambordes i els carruatges van donar pas amb el pas del temps a l'asfalt i als vehicles que circulaven amunt i avall per aquí on ens trobem. De fet, l'Amadeu ens explicava quan conversàvem amb ell que aquí mateix on ara estem és on aparcaven els clients que volien entrar aquí a comprar alguna cosa. S'esperaven en el vehicle mentre el familiar de torn tornava amb les bosses plenes. I és que aquest centre que es va compartir de la ciutat a través de la carretera va ser pràcticament un dels principals eixos durant tota la seva existència. Aquí es van obrir noves botigues, fondes, bancs, seus socials. En aquest sentit, es va convertir en el pols de la ciutat. Tot i així, a principis del segle XXI, es va fer possible allò impensable, expulsar el vehicle que semblava que havia estat aquí tota la vida i convertir-lo en el que estem veient ara, un passeig per a vianants. I ara passa una mica el mateix. És pràcticament impensable per a tothom, inclòs per l'Amadeu, imaginar que algun dia aquí pugui haver-hi una altra cosa que no siguin vianants caminant. Tot arreu que han fet un procés de vianalització, doncs una vegada s'ha establert, s'ha conquerit. Nosaltres ho vam fer-ho d'una manera molt, molt maca, a més amb cadires de boga. Vam anar col·locant cadires de boga en el carrer i que d'alguna manera doncs, era una manera cívica i ètica de demostrar que els carrers tenien que tornar a ser per les persones, per la gent gran, pels nens, i d'aquesta manera és, jo crec que s'ha convertit Granollers en un espai molt amable on ens venen molta gent de, no només de la comarca, sinó d'altres comarques. Val a dir que l'arribada del patinet ha trastocat una mica la convivència a les illes de vianants, però això passa aquí i a la resta de poblacions. Per aquesta carretera, per aquest carrer d'Anselm Clavé, transiten habitualment unes 40.000 persones en un dissabte, un gran volum de persones que venen a gaudir d'aquest eix comercial que s'ha anat transformant amb el pas dels anys, que estem segur que continuarà evolucionant i que també estem també convençuts que la família Barbany, aquí present, seguirà sent testimoni de tots els canvis que puguin pervenir.